la major part de records són de la meva infància al COI i de la meva adolescència, després ja inclús de la meva diguem posició una mica adulta. El COI per mi ha representat moltes coses perquè jo vaig sortir del COI quan ja tenia 24 anys, quan hi ha una persona més o menys ha viscut, almenys una persona com jo, que va tenir que passar una sèrie de coses, havia viscut ja quasi bé tot un vano d'històries des de la infantesa fins a estar casat, etc. No? I aleshores tot allò per a mi sempre va amb mi. La dona de petit per mi ha significat una cosa inevitable d'apropament en molts camps. En el camp de cercar estima o tendresa i en el camp de cercar, vull dir, alguna cosa més, com pot ser el sexe i totes aquestes històries. De petit jo recordo que sempre m'inclinava cap a les dones a nivell de que sabia que allà trobaria tendresa i carinyo.
aparell molt gran i estrany s'acosta a terra. No sabem si en so de pau o de guerra. Es pressuposa que tan sols ve a buscar mà d'obra. Mà d'obra! Mà d'obra! I què és aquest el gran perill que passem? Es pressuposa que no trigarà en arribar ni molt ni gaire. A hores d'ara deu ser a prop. A prop. A prop. A prop. Es pressuposa que no és gent com nosaltres. No són humans. Són com màquines. No són humans. Són com màquines. Estranyes màquines, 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 que ho poden tot, que ho suclen tot, que tot ho volen. Es demana calma al poble, no patiu, es prendran mesures. Cal, es prendran mesures. Cal, es prendran Calma, tranquil·litat. Calma, tranquil·litat. En Alcoi, dissortadament, no venien companyies de teatre i aleshores pràcticament el que veiem era el cinema, era l'únic que hi havia a nivell d'espectacle. Aleshores a mi de petit m'agradava molt, em tirava moltíssim el ser actor, el fer cinema. En certa manera viure fora de mi. Això potser té una raó de ser, no estic segur. Això hauria de saber un senyor que estudia aquestes coses, no? Però ma mare diu que he passat totes les malalties de nens que hi han que passar. Això em forçava moltíssim a passar-me llargues temporades a casa, si no al llit, no sortir de casa. Aleshores jo m'inventava els meus mons i m'inventava coses. Afortunadament tenia la biblioteca d'un oncle meu que va fugir a França, se la va quedar els meus pares. I aleshores jo recordo que als 8 anys recordo que feia teatre davant de l'armari de l'espill, de l'armari de lluna. Feia, com per exemple, coses d'Oscar Wilde, el fantasma de Canterbury, i em feia tots els papers, em disfressava d'un, deia un tros, em tornava a disfressar de l'altre, deia un tros, tot mirant en el mirall. Aleshores, en certa manera, era com unes ganes de fugir del que a mi m'envoltava.
sempre recordaré la Teresa ballant el bal. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguíem i en un solar apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonat ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense